Hola, en este vídeo veurem com crear un document en documents de Google, donar-li al text el format adequat i passar-lo per un corrector de valencià. En primer lloc, hem d'obrir el nostre compte de Google, entrar en Google Drive i picar en crear document. A continuació, escrivim el nostre text. Després el seleccionem tot, el copiem i el peguem en el corrector de Softcatalà. Hem de tindre en compte picar en la selecció de formes valencianes. Cliquem en Revisa i a continuació veurem com apareixen seleccionades en diversos colors, en roig, blau o verd, algunes de les errades o recomanacions que ens fa el corrector. Anem revisant-les una a una, podem clicar amb el botó esquerre del ratolí, veiem quin és el possible error que marca i seleccionem l'opció correcta o, en canvi, podem clicar també en crec que no hi ha error si pensem que la paraula és correcta. També podem deixar-la sense modificar. Senzillament es quedarà l'opció que hàgim escrit nosaltres. Una volta tinguem tot el text revisat, el tornem a seleccionar sencer, el copiem i el peguem de nou en el nostre document. Ara és hora de donar-li el format adequat. Cliquem en Arxiu Idioma Català per tal que desapareguen les paraules que Google Drive ha corregit i comencem a donar-li el format. Arial 12, interlineat doble, hem justificat el text. Seleccionem el color negre perquè el corrector ens l'ha posat en gris i en configuració de la pàgina marquem els marges desitjats, en aquest cas de 3 centímetres. Ja el tenim tot bé, només ens queda seleccionar si volem un altre format per al títol. Cliquem en el títol i seleccionarà directament el del nostre document i a continuació, si volem, podem descarregar-lo, per exemple, com a document PDF o DT editable.